Doncs us volia presentar una mica el que serà el nostre projecte de viatge a l'infern. El per què hem fet o volem fer, pretenem fer aquesta pel·lícula sobre el canvi climàtic. Nosaltres el principal objectiu és desvetllar consciències, que és el que fa el tema o el gènere de la ciència-ficció, alertar d'un possible perill, i per tant el que persegueix, l'objectiu principal és posar en evidència aquesta amenaça que suposa el canvi climàtic. Nosaltres, en principi, comptem amb uns actors força coneguts, com són la Greta Fernández, l'Eduard Fernández, el seu pare, que és un pare i filla, i l'Àlex Brendemühl. Nosaltres, en Palau Films, amb aquest projecte, doncs, aportar el seu granet de sorra a un tema de rabiosa actualitat com és el canvi climàtic, que esperem que ajudi una mica, doncs, a prendre consciència als ciutadans d'aquest perill que suposa i aquesta amenaça que suposa el fet de l'emergència climàtica.